D'aquí poc menys de 24 hores, la plaça de Marata es transformarà per acollir una nova edició del Marata Folk, la 21ena. Dalt de l'escenari pujaran el duet barceloní Alosa, el valencià Miquel Gil i els empordanesos La Pussa, un festival amb entrada gratuïta que tancarà un any més amb música electrònica. Continuem amb el format d'altres anys, dos concerts de vespre, la botifarrada a la meitat i llavors un grup de nit i els punxadiscos, per tant, en aquest sentit, no tenim cap novetat, que estem contents de celebrar els 21 anys i per molts més. Ja fa anys que el Marata Folk és una cita consolidada del calendari de festes d'estiu al Vallès Oriental, una festa que, més enllà de la música, tornarà a comptar amb la tradicional botifarrada popular com a punt i seguit de la nit. I amb un públic doncs, molt fidel, perquè ens trobem que molts anys repetim, no? Som molts la mateixa gent que estem aquí, que ens agrada aquest format, aquest tipus de música, i ens trobem doncs, amb un ambient molt íntim i festiu alhora. El Marata Folk tornarà a ser la prèvia a la Festa Major de Marata, que arrencarà el proper cap de setmana. Han passat 21 anys, però les ganes amb què l'organització afronta cada edició del Marata Folk són les mateixes des de l'inici. Es tracta de trobar una programació arrelada en la música que dona nom al festival, fent equilibris per trobar sempre els artistes més adequats. Intentem que siguin grups també bastant emergents, perquè al final també ens agrada ser una mica doncs, un escenari més en què la gent conegui nous grups, i també ens agrada doncs, portar artistes més consolidats, perquè doncs, també ens fa il·lusió tenir grans noms aquí al Marata Folk. Intentem fer una combinació de tot i que encaixin totes les peces. Alosa són un duet que interpreta temes del cançoner tradicional català amb percussió, violoncel i veu. Mai havíem estat a Marata i no sabíem que existia el Marata Folk, però estem molt contentes d'estar aquí, ens encanta aquesta plaça i tothom amb qui ens estem trobant ens està tractant superbé. Per tant, de moment, increïble. El Marata Folk també ha portat a la plaça el cantautor Miquel Gil, que ja havia estat al poble l'any 2007 i que ha tornat per presentar el seu nou disc, Viatger. Es tracta d'una crònica musical que explica històries íntimes del seu dia a dia. Després de sopar ha estat el torn dels empordanesos La Pussa, un grup de folk més encarat a la festa. És una proposta que atrau gent d'arreu del Vallès Oriental. Sobretot de Cardedeu, molta gent de Cardedeu, La Garriga, Granollers, pobles del voltant, Caldes, Santa Eulàlia, sigui una mica tot el que és al voltant de Marata. I a part, també en funció de l'edició, doncs, segurament avui vindrà molta gent que habitualment potser no ve perquè el Miquel Gil doncs, ja porta el seu públic. Amb el seu segell particular, el Marata Folk no deixa d'interessar el públic. Des de les 8 del vespre i fins a les 4 de la matinada, entre 800 o 900 persones s'han acostat a la plaça per participar d'aquest festival de proximitat. Les hamburgueses han tingut el protagonisme gastronòmic aquest dissabte al vespre al sopar Kilòmetre Zero de Marata, una activitat de festa major que aglutina els veïns del poble per compartir un àpat conjunt emmarcat en els dies de festa que ja van començar fa una setmana amb activitats destacades com el Marata Folk. I als veïns, què els agrada d'aquest sopar? Doncs jo vinc perquè cada any vinc a la festa major de Marata, perquè jo soc nascuda a Marata, i bueno, veus la gent que coneixes i la gent del poble, vaja. I està, bueno, sempre ens agrada la festa major del poble. Jo sempre m'animo perquè és una festa major diferent a totes les festes majors. Primer, no n'hi ha soroll, que això s'agraeix en un món tan sorollós i tan esperpèntic, no? La festa és major cada vegada. I després perquè és una cosa de barri. Et trobes amb gent que a la millor veus de tant en tant, perquè estem molt disseminats i això dona gust, no? Veure amigues i conèixer gent i tot això. La proposta gastronòmica del sopar és un dels al·licients per anar-hi, però el que té més pes és, sobretot, la companyia i el fet de poder-se trobar amb persones del poble i d'altres nuclis de l'entorn. El sopar, a més, ha comptat amb un espectacle d'humor de Marc Serrats, un protagonista que no és aliè a Marata. Doncs per dos motius. Un motiu és perquè tenim casa aquí a Marata, és segona residència, però portem tota la vida venint i ens estimem molt al poble. Des de petits. I després perquè actua el meu nebot, que és el Marc Serrats. Que és el meu fill. I ens fa molta il·lusió que actuï al poble.
Bueno, perquè ens estimem molt Marata i això hem vingut aquí sempre des de petits i bueno, forma part de la nostra vida i que actuï el meu fill en aquest cas em fa molta il·lusió, és molt xulo. La Festa Major de Marata ha comptat amb moments populars com aquests i tampoc ha fallat a la tradició amb activitats com el Ball de l'Espolsada que s'ha ballat diumenge.